Hola, en este vídeo anem a parlar de camp gravitatori. Newton no va poder explicar per què la força gravitatòria és una força a distància. En el segle XIX, Faraday, Thomson i Maxwell crearen el concepte de camp de forces per explicar aquest efecte. Una massa m crea al seu voltant un camp gravitatori, la qual cosa implica que la seva presència pertorba l'espai que la rodeja, donant-li propietats que abans no tenia. Un camp gravitatori és radial o central, perquè la força es produeix en la direcció del radi vector que travessa el centre de masses. També, com veurem més endavant, és conservatiu. La intensitat de camp gravitatori en un punt es defineix com la força gravitatòria que actua per unitat de massa en aquest punt. I aquesta és la fórmula que la defineix. Per entendre millor aquest concepte, anem a veure el següent exemple, que és un problema de juny del 2016. El problema diu, se situen dos cossos de massa M1 2 kg i M2 4 kg en els vèrtexs d'un triangle equilàter de costat de 2 metres. Calculeu el camp gravitatori en el tercer vèrtex, que es troba en P0 arrel de 3 metres, a causa de cada una de les masses i el camp total. Esta pregunta val un punt. I també ens demana que calculem l'energia potencial gravitatòria d'un cos de massa M3 igual a 5 grams situat en P i el treball necessari per a traslladar-lo fins a l'infinit. Este apartat val un altre punt i el desenvoluparem en un altre vídeo. Com podeu veure, juntament amb el problema venia aquesta imatge, on tenim cada una de les masses en els vèrtexs inferiors d'un triangle equilàter. Per a entendre millor el problema i per a explicar alguna cosa més, he representat de manera orientativa les masses M1 i M2 en aquesta simulació del professor Tavi Casellas, que podeu trobar en la seva pàgina physics.net. Aleshores, he representat una massa equivalent a la massa de 2 kg i una massa equivalent a la massa de 4 kg, que estarien en el punt menys 1 i en el punt 1. I li he demanat a la simulació que me dibuixi el vector camp, les línies de força i la superfície equipotencial, per tal de poder explicar les línies de força. Les línies del camp gravitatori sempre comencen en l'infinit i acaben en la massa que les crea. El seu sentit és el sentit del vector intensitat i són tangents a d'ell en cada punt. Són línies de camp obertes que no es tallen mai, perquè en cada punt sols pot tindre una direcció. I finalment vegem que la densitat de les línies representa la intensitat del camp gravitatori. És a dir, la massa 2, que és més gran, té major densitat de línies perquè el camp creat per ella és major que el camp creat per la massa 1 i per tant la densitat de línies és menor. Finalment, si anàrem al punt P, que estaria aproximadament així, podem veure com el camp total creat en aquest punt va cap a les masses, però desplaçat cap a la massa 2, perquè és la més gran. Aleshores, per a resoldre aquest problema hem de calcular el camp gravitatori creat per cadascuna de les masses. I finalment, per a saber el camp gravitatori creat per les dues masses, utilitzem el principi de superposició, que ens diu que la intensitat del camp gravitatori creat per un conjunt de masses en un punt es calcula vectorialment dels camps individuals. És a dir, calculem el camp gravitatori de cada massa i després fem la suma vectorial. Per a això utilitzarem aquesta fórmula, que ens diu que la intensitat de camp gravitatori és igual a menys la constant de gravitació universal per la massa que crea el camp gravitatori dividit entre el radi al quadrat i multiplicat per el vector direcció. Aleshores, haurem de calcular el vector direcció creat per cadascuna de les masses. Jo he anomenat aquests punts A i B. Aleshores, per al camp 1, el vector direcció serà el vector AP.
que serà igual a 0 arrel de 3, correcte, menys, si D és 2, M1 està en menys 1, no? Menys 1, 0. Això és igual a 1 arrel de 3. A continuació, calcularem el mòdul del vector, que serà R1. R1 serà igual al mòdul del vector AP, que serà igual a l'arrel de 1 al quadrat més arrel de 3 al quadrat, i el quadrat se me'n van, i això és igual a arrel de 4, que és 2. Podeu veure que no necessitaríem haver calculat aquest mòdul, perquè nosaltres l'enunciat ja ens diu que aquesta distància és igual a 2 metres. Però igualment ho he calculat. I finalment el vector direcció en 1 serà igual a el vector AP dividit entre el mòdul d'AP, que serà igual a 1 mig i arrel de 3 mitjos. A continuació, calculem el camp gravitatori en 1, que serà igual a menys la constant de gravitació universal per la massa 1 partit per el radi 1 al quadrat i per el vector direcció 1. Si substituïm en la fórmula, el camp gravitatori 1 serà igual a menys 6,67 per 10 a la menys 11 per la massa 1, que són 2 quilograms, dividit entre el radi 2 al quadrat, multiplicat per el vector direcció, 1 mig, arrel de 3 mitjos. I per tant el camp en 1 serà igual a menys 3,33 per 10 a la menys 11 per el vector direcció, 1 mig, arrel de 3 mitjos. I finalment haurem de multiplicar el mòdul per cada una de les components. I esta vegada ho vaig a representar com una suma de vectors. Aleshores, tindré menys 1,67 per 10 elevat a menys 11 en I menys 2,89 per 10 elevat a menys 11 en J. Aleshores, com ja podíem imaginar, el vector camp gravitatori causat per la massa M1 va des del centre de P fins a la massa M1 en aquesta direcció. A continuació, calcularé la intensitat del camp gravitatori produït per la massa 2. Per a fer-ho, he de calcular el vector direcció BP, que serà igual al punt P, 0 arrel de 3, menys el punt A, que serà 1, 0. I el vector direcció serà menys 1 arrel de 3. El mòdul serà igual al mòdul del vector AP, que és 2, perquè és igual que la distància del costat del triangle, i el vector unitari 2 serà igual al vector BP dividit per el mòdul, que serà igual menys 1 mig arrel de 3 mitjos. A continuació, el camp gravitatori serà igual a menys la constant de gravitació universal per la massa 2 dividit
per el radi 2 al quadrat i per el vector unitari 2. Substituïm en la fórmula, serà igual a menys 6,67 per la massa 2 són 4, dividit per el radi al quadrat i per menys 1/2 radi de 3 mitjons. El mòdul del vector de la intensitat de camp serà menys 6,67 per 10 elevat a menys 11 multiplicat per el vector unitari i ara multipliquem el mòdul per cada una dels components del vector. Menys per menys, més 3,33 per 10 elevat a menys 11 en i i menys 5,78 per 10 elevat a menys 11 en xota. I finalment, per a saber la intensitat de camp total, l'única cosa que ens queda és fer la suma vectorial del camp gravitatori causat per la massa 1 més el camp gravitatori causat per la massa 2, que serà igual. Aleshores escrivim cada camp. Camp gravitatori 1 serà 1,67 per 10 elevat a menys 11 en i menys 2,89 per 10 elevat a menys 11 en xota, més 3,33 per 10 elevat a menys 11 en i menys 5,78 per 10 elevat a menys 11 en xota. I el resultat serà 1,66 per 10 elevat a menys 11 en i menys 8,67 per 10 elevat a menys 11 en xota. I el marquem com el resultat final. I anem a veure si això té sentit. Per una banda, havíem dit que el camp gravitatori causat per la massa M1 anava en direcció al centre de M1, per una altra banda, i el camp gravitatori 2 va en direcció a M2. Però com que la massa M2 és més gran que la massa M1, el camp gravitatori resultant, la suma, anirà en direcció negativa de l'eix I, perquè serà la suma d'aquestes dos, però desplaçat cap a la M2 perquè és més gran. Aleshores, el camp gravitatori, una cosa així, no? Possiblement un poc més desplaçat per aquest costat. Doncs bé, espero que això us hagi resultat útil. Adeu!